Doncs, si us sembla, comencem a fer una mica el resum final i les conclusions. Donem aquesta jornada per acabada. M'han estat dient que els grups han estat molt bé, molt animats, amb moltes qüestions i preguntes i que probablement no tindríeu suficient temps amb els 3-4 minuts que teniu cadascú per resumir. Per tant, comencem ja molt ràpid. Oriol, vols començar? Sí, perfecte. Doncs, en primer lloc, moltes gràcies per la possibilitat de poder intervindre. Faig un resum de 6 missatges. El primer missatge que resumiria sobretot la intervenció que ha fet la Maria Noguera era que totes les experiències que ens han explicat aquest matí de diferents països europeus, que totes les experiències el grup les ha valorat molt positivament. Per tant, aquest seria un primer missatge. El segon missatge és també el de la Montse Montpelló, que ha suggerit que seria molt bo que hi hagués una informació centralitzada i actualitzada sobre tota l'oferta actual que hi ha d'aquests temes del que hem parlat avui, de formació professional, de formació contínua, lifelong learning, etc., que hi hagués una informació centralitzada i actualitzada. Aleshores, un tercer missatge, que també l'ha donat la Montse Montpelló, és un missatge que a més d'un ens ha sorprès, és el següent. Ella, per la seva ocupació, ha constatat durant molts anys que les persones que es van formant al llarg de la vida, independentment de l'edat que tenen, són persones que es col·loquen molt bé. Encara que tinguin 57 o 58 anys, són persones que es col·loquen molt bé. I, en canvi, persones que tenen, potser ella ha esmentat el cas d'una enginyeria o de formacions molt importants, però que fa 20 anys o 25 que no les han actualitzat, aquestes persones tenen grans dificultats per col·locar-se. Bé, el quart missatge, sobretot l'ha defensat Laura, era el que hi hagi formació gratuïta de reciclatge. Com ens han explicat alguns països de Finlàndia, de França, on molta formació, diguem-ne, de postgrau és gratuïta o quasi gratuïta. Aquest seria el quart missatge. El cinquè missatge, sobretot l'ha defensat en Francesc Sabater, és que convé molta més interacció entre empresa i universitat i altres centres de formació. Aquest és un tema que en parlem molt des de fa dècades, però encara cal fer molt més perquè hi hagi molta més interacció. I, finalment, un sisè missatge, que l'ha dit la Rosa Maria Falgàs, és que ella una mica ha incidit en el tema que actualment ella ha parlat de la dificultat que hi ha amb que aquests temes dels que hem parlat avui estiguin repartits entre diferents departaments o diferents ministeris d'educació, de treball, d'afers socials. El fet que estigui molt repartit entre diferents administracions, que això provoca, diguem-ne, molta dificultat. Ella ha parlat de caos, però diguem-ne que podríem dir molta dificultat pel fet que estigui repartit tant a nivell europeu com a nivell espanyol com a nivell català, que hi hagi aquesta, en lloc d'haver-hi una gestió més centralitzada i més homogènia, el fet que estigui tan compartimentat. I aquests són els 6 missatges del grup primer. Molt bé. Doncs, ja he anat prenent nota. Ara fem un final. Roser? Podeu veure? Sí. Sí, endavant. Veiem molt bé. El grup 4 ha estat un grup petit però molt interessant perquè està format per gent procedent sobretot de centres adscrits i a més que representen sectors d'activitat com sanitat, turisme, agricultura, que ja tenen una certa vocació a les pràctiques i per tant han considerat molt interessant el matí que hem tingut. I sobre la primera pregunta, quines pràctiques destacaríem, la veritat és que ens mirem una mica al melic, però això em sembla una mica sa, no? Perquè destaquem les bones pràctiques d'alguns centres que ja tenim a Catalunya i que per poc que fossin reconeguts podrien pilotar, diguem, evolucions en el sentit del que hem vist aquest matí. Sobre les experiències internacionals, el que més ha calat és aquesta importància d'avaluar l'impacte per justificar i per fonamentar polítiques també.
Per tant, aquesta és la primera pregunta. Sobre els microcursos i les microcredencials, la veritat és que són considerats molt bona experiència, sobretot per la flexibilitat, la rapidesa que porten i l'aproximació, la proximitat al mercat i el coneixement de les necessitats reals del mercat. Llavors, aquest grup en concret el que ha defensat és que estaria bé tirar pilots endavant, encara que no fossin amb un marc normatiu super desenvolupat i molt sofisticat, i que poguessin anar acreditant centres per anar tirant experiències endavant, sempre amb una idea de fons, que és aquest complex equilibri entre aquesta propensió al mercat i aquesta necessitat de sempre garantir la qualitat de les competències que es transmeten. Sobre la tercera pregunta de tot el que hem vist, el més fàcil d'adaptar, curiosament, la idea és una mica potser contrària a la que l'Oriol ara ens exposava, perquè aquest grup, que potser per ser aquests centres que s'han hagut d'espavilar, perquè són poc ortodoxos, el que aquest grup defensa és justament la nostra cultura de col·laboració. Aquests ecosistemes universitat-empresa, que almenys en aquests sectors específics que abans es mencionava, ja d'alguna manera estan funcionant. Inclús experiències molt interessants, per exemple, en l'agricultura, de relació entre educació i treball, i inclús també per parlar d'ecosistema en un sentit més ampli, tot el que és transferència de recerca i innovació per vincular-ho justament a formació continuada. També el valor de la col·laboració, som un país petit, doncs ens fa pensar que les coses són fàcils de millorar. El que en contra veiem més difícil és sobretot l'afonament de tots aquests exercicis que estan fent, que són la valorització de les polítiques socials. La intervenció inicial d'en Grau, a veure, quins són els nivells educatius de la nostra població? Si no tenim aquest aspiracional tan fonamental, és difícil que a sobre totes les polítiques universitàries i de relació amb treball que construïm s'apalanquin bé. Llavors, tenim per millorar algunes coses de política universitària, això també ha quedat acordat en el grup, tot i que hi ha alguns casos de relació entre universitat i entorn que, per exemple, avui el representant de Comissions Obreres ens explicava que ja es fan pinitos interessants. Per acabar, només comentar-vos que hi ha un consens al grup que per molt a vegades que sofistiquem l'oferta, no hi ha demanda, i no hi ha demanda perquè no hi ha consciència de necessitat. I a vegades passa que els departaments de recursos humans de les organitzacions no són ni tan sols capaces de formalitzar necessitat. I, per tant, és necessari acompanyar, assessorar en tots els processos de comercialització de formació. El que s'ha de fer és també assessorar les organitzacions que es beneficien. Veiem en aquest grup que aquesta és una oportunitat, la de la formació contínua, per treballar aquestes escletxes entre universitats i per millorar les polítiques, i també veiem una oportunitat molt interessant als fons de Next Generation per obtenir recursos per anar fent passos endavant. I aquesta seria la conclusió del grup 4. Gràcies. Molt bé, molt bé, superinteressant, no? Realment és... Ha estat molt interessant, sí. Sí. Neus, estàs preparada? Hola, Mercè. Sí, però és que no em puc connectar. A veure, m'han desconnectat ara. Perdona, a més em sabia molt greu perquè semblava que m'havia amagat, però no. No. Aquí estic. Molt bé, doncs estupendo. Perfecte. Miro també de fer un resum. El grup, com han dit els altres companys i companyes, molt interessant. Llavors, mira, del punt 1, que era les bones pràctiques, aquí hi ha hagut un consens sobre el tema de la formació dual. Tot el que implica el projecte en si, tots els vincles amb els teixits empresarials, amb els agents socials, amb les empreses. Com a bona pràctica també s'ha parlat de tot el que comporta la flexibilitat normativa necessària i després de tot el que seria tenir clars els temes del reconeixement. O sigui, aquests han estat els punts així com més resumits del que serien bones pràctiques per l'interès pel nostre sistema. L'altra part, que era parlar més de beneficis d'introduir l'acreditació dels minicursos, aquesta pregunta l'hem acabat molt ràpid perquè el que ha sortit és que ben bé no és que hagi de ser un benefici, sinó que aquest és un tema molt obvi. O sigui, l'acreditació és totalment necessària i, a més, com que cada vegada tot és més interdisciplinar, els perfils són més híbrids, les píndoles formacions
formatives curtes seran totalment, ja ho són, però cada vegada seran més totalment necessaris. Per tant, diguem-ne que s'ha quedat amb una necessitat i una obvietat. Els punts 3 i 4 els hem treballat més conjuntament per veure quines coses estaven més a prop i quines podien estar més allunyades dels models que s'han plantejat. Llavors, la síntesi una mica ha estat que potser el model que en el seu conjunt s'apropava més al nostre era el model de França. D'aquest model s'ha destacat que potser estàvem una mica lluny i era més complicat els temes BAE, la part de validació i aquest tipus de temes és així. I després ha tornat a sortir el tema de la formació dual, tant per la part que ha sortit a Finlàndia com pel model complet alemany. I després hem reflexionat bastant que en general com podríem fer per ensenyar les coses que ja es fan, perquè una mica és que moltes coses no estan tan allunyades, les que s'estan fent en el món universitari i tot el compromís social, tot el que hi ha al darrere i en canvi no som tan capaços de plasmar-ho, aquest està al dia. I després ha sortit els temes relacionats amb els fons europeus, amb el SOC, amb tota aquesta part més així, diguem, governamental, entre cometes, que clar, potser altres models estan més treballat i aquí l'hem d'acabar d'engranar més en aquesta educació superior universitària. Amb la part de normatives havia sortit ja en el punt 1 el tema de flexibilitat. Ha sortit també que quan es vagin fent normatives els temes haurien d'anar de la mà, o sigui que s'han d'escoltar les diferents parts abans de posar-nos tots a fer normatives. Ha tornat a sortir el tema dels fons europeus, del SOC, del CEPE i tot aquest tipus d'apartats. Ha sortit tots els temes d'homologació i certificació, que haurien de ser molt més flexibles, però després ha sortit un tema molt important, que és una cosa que sembla evident, però no ho és, i tots els que estem aquí crec que ho entenem perfectament, que és consensuar, alinear, aquesta és la paraula que ha sortit, els llenguatges. O sigui, de què estem parlant quan parlem d'educació superior, d'educació contínua superior, perquè han sortit alguns exemples, inclús de proves que s'han fet d'algunes activitats i llavors la gent no sap ben bé modular de quin tipus d'activitat estem parlant. O sigui, consensuar bé aquest llenguatge i ha sortit de forma col·lateral el cas de la formació professional. I després, en l'últim punt, de la part més de suports governamentals, clar, ha sortit d'una forma molt plasmada tot l'aspecte econòmic, com estan les universitats a nivell econòmic i tota la problemàtica que porten acumulades d'anys, si a més s'han d'entomar temes nous que requereixen a vegades plantilles més joves, més renovades, tot aquest tema com es tracta. I després ha sortit el tema també de canvis normatius de la mà un altre cop i després d'intentar consensuar el no perdre la força de les universitats en el camp més ocupacional. Ha sortit també algun comentari més així d'algunes coses que potser sí que el marc normatiu hi és, però hi pot haver una certa manca de voluntat política de, diguem, remoure'l i acompanyar una mica per escarbar dins del marc normatiu. Crec que aquest és com una mica el resum general del grup, que ha estat molt interessant. Igual que les ponències i tot, Mercè? Molt bé, és veritat, és veritat. Ara li donaria la paraula al Miquel per acabar de resumir. De totes maneres, dir-te, Neus, i a tots els que encara estem, que Déu-n'hi-do, que som 50, encara estem per aquí. Està molt bé. Està molt bé. Vol dir que hi ha un gran interès i en el que estàs comentant de la voluntat política és cert, però també és cert que, Goita, la voluntat política on ens ha portat aquí a Catalunya. Jo crec que d'això també ens hem de congratular, perquè penso que nosaltres estem en una posició en la que tenim com aquesta responsabilitat com de tirar del carro, perquè realment ho veiem i a la vista està. Gràcies. Miquel, quan vulguis. Miquel? Perdó, que estava silenciat. T'estava buscant ja. El grup ha estat molt actiu per dir coses diferents a les que s'han dit prèviament, que moltes han coincidit. Aquí s'ha fet molt èmfasi en el marc normatiu com a element clau i habilitador de tot el que
del que ha de passar posteriorment. Hi ha hagut una certa visió des d'una perspectiva més de demanda. Al final crec que és important des de les universitats començar a valorar si realment, i fent cas de la segona pregunta, si l'acreditació és un element que el target, que en el fons és el que vol ser educat, el que pretén ser educat, si realment l'acreditació és un element primordial per ell, si el valora com a tal, o si valora el contingut. I, per tant, aconsellaríem que es conegués molt bé com és el perfil de la demanda. Això és un element molt important. S'ha dit una cosa que jo crec que és molt rellevant perquè és un canvi de paradigma en quant a com funcionen les universitats. En el fons, el que s'ha de vendre és que la combinació de coneixement i acreditació és imbatible, que és una miqueta diferent, tenint en consideració el gran estol de propostes de valor que s'estan fent tant a nivell universitari com a nivell universitari, però fora de les parts acreditades i que, a més, després, posteriorment, et permeten obtenir una acreditació. Exemples dels MOOCs que estan existint per allà. S'ha fet molt èmfasi, evidentment... i dintre d'això, evidentment, l'acreditació provoca l'entrada, o diguem que requereix de l'entrada de l'ACU, i això, en el fons, el que fa és que el procediment sigui menys flexible i que, per tant, això pugui anar, no diria en contra de la flexibilitat, però sí com a mínim és l'adopció de la demanda més la qualitat més la flexibilitat, és una cosa que és difícil de combinar. Aquesta és la primera. La segona, evidentment, s'ha remarcat l'aposta dels equips de govern de les universitats. Sense això és molt, molt, molt difícil que pugui funcionar. La tercera, i això té més relació a nivell d'una visió conjunta de les universitats, és a dir, es requereix d'una estratègia més homogènia pel que fa tant a nivell d'estat com a nivell de la Generalitat. És a dir, una visió de conjunt per totes les universitats. Hem pogut veure que moltes de les universitats que estaven en el grup ja fan coses que podrien ser considerades best practices. Algunes de les que s'han mencionat durant les sessions les estan fent, les estan fent intentant aplicar solucions imaginatives i inclús creant coses que aquí s'ha mencionat que s'haurien de crear. Evidentment, dintre d'aquesta part del marc normatiu, repensar la involucració dels PDIs és clau, és a dir, al final és com es valora el PDI, és una cosa clau per crear aquestes propostes de valor formatives, i aquí s'ha de tenir en compte, evidentment, la formació contínua i com es mesura, és a dir, dintre dels criteris de valoració, incloure aquest apartat. Insisteixo que la preocupació de la qualitat és molt, molt, molt rellevant de cara a poder tenir aquesta proposta de non-life learning per tercers. I després, per últim, a nivell de què és més fàcil d'implementar, perdó, s'ha parlat també, i és molt important, però que està vinculat amb la part negativa, és a dir, la part més rellevant per poder executar aquest tipus de polítiques i d'accions és la definició d'unitats pròpies que són una mica diferents del que normalment tenen les pròpies universitats. És a dir, són unitats més de venda, o sigui, aquestes unitats que gestionen aquest coneixement són unitats, o aquests cursos són unitats més de venda que normalment no estan presents en les estructures universitàries. Són més de venda i més d'estar a prop de la demanda i més d'estar a prop de ser capaços d'escoltar i vendre que no pas una altra cosa. Aleshores, dintre d'això, la part negativa a l'hora d'adoptar aquest tipus d'estratègies és el canvi cultural que suposa per les universitats, és a dir, el llegat que tenen les pròpies universitats i les inèrcies fan que els processos de canvi siguin més dificultosos. I, de nou, i per acabar, i això hem fet l'analogia amb les empreses, és a dir, les universitats, en aquest cas, en el moment on es troben, no són diferents a empreses amb un llegat important. Al final, totes elles s'han de reinventar, han de canviar i han d'evolucionar, i moltes d'elles requereixen de creacions d'unitats noves que gestionin aquest canvi. Això seria tot. Doncs Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Jo no... Moltes gràcies, Miquel. Hi ha aquesta qüestió que tu comentes molt clarament de la involucració de tots els estaments i tots els que estem aquí, des de la política, des de l'economia, però sobretot des de les universitats per garantir dues coses. Una, que realment agafin la responsabilitat que els hi pertoca, i dues, la qualitat, i que no deixem ni una ni l'altra, i que realment aquesta oferta sigui una oferta de qualitat.
Jo estic absolutament d'acord amb el que estàs comentant, però jo crec que tots els que estem aquí, i és un tema que hem d'elevar. Jo crec que hem de convèncer, diguéssim, i elevar aquesta necessitat i aquesta visió als equips de govern de les universitats. Jo crec que tant els responsables, diguéssim, universitaris, els que estem aquí, no? I els centres escrits, etc., estem d'acord amb aquesta visió. Jo crec que ja fent conclusions, l'acord de tot l'ecosistema de formació superior, d'equiparar-nos amb Europa, d'invertir fons públics en aquests espais de formació vocacional superior, de que són competents i responsables de les universitats, evidentment, i a més la voluntat política clara des de la governança universitària i des de la governança del país de fer-ho és evident. Jo crec que, a més d'això, està l'aportació imprescindible a la competitivitat de les empreses de la indústria de la salut que suposa la formació contínua i que hem de tenir molt present i que s'ha d'oferir des de les universitats. I quan dic universitats dic tot l'àmbit de la formació superior que té a veure amb aquest nivell universitari. Està clar que això són les polítiques de compromís a la universitat i la vocació social de la universitat i la tercera missió de la universitat, això ho ha d'entomar. I que hem d'anar construint l'educació contínua universitària, aquesta oferta de short learning programs que ens explicaven, de microcredencials, i desenvolupar tots els vincles en les organitzacions professionals, com deies tu, la demanda, però a més reconèixer tota la formació que també fa l'empresa i reconèixer-la i crear aquests vincles imprescindibles amb ella. I, evidentment, certificar-los. Les certificacions de professionals també per acreditar l'aprenentatge en el lloc de treball i al llarg de la vida. Jo crec que hem de continuar, evidentment, aprofundint en això. Jo crec que entre l'enquesta que hem fet, les aportacions que hem tingut a través de l'enquesta, que ha sigut molt aclaridora de moltes coses, tenim aquests punts de partida que heu constatat, els 4 dinamitzadors. Jo crec que tenim prou com per començar a dissenyar una estratègia de planificació de la implementació de lifelong learning i de la formació contínua a Catalunya i que és una feina que tindrem en els propers mesos i jo crec que també en els propers anys. Però en concret i en els propers mesos i per tancar ja aquesta jornada, aquest seria el punt de partida de la propera jornada que tenim el 14 de gener, on esperem trobar-nos amb tots vosaltres. I m'acomiado donant-vos les gràcies per aquesta participació i per aquesta aportació tan rica que hem tingut. Realment ha sigut molt profitós. Estic molt contenta perquè ha sigut molt profitós el que hem fet aquest matí. Jo crec que hem donat un pas important i que acabarem, diguéssim, de fixar-lo en aquestes jornades del proper 14 de gener. Com us deia, moltes gràcies i jo crec que en aquestes dates el que es mereix és dir que passeu un bon Nadal i ens trobem després del Nadal. Moltes gràcies. Per cert, deixeu-me un parèntesis molt petit per donar les gràcies a tot l'equip que ha estat darrere de fer això. La gent de l'equip de la Direcció General de Planificació, la gent de l'equip de comunicació, Eucen, gràcies Carme, gràcies Francesca, i a vosaltres els dinamitzadors. Moltes gràcies.